palmera i tangos. A la vora de mar tira reus una palmera, que en illa molt misteriosa diuen que és illa calmosa. Però en nits de lluna plena es deixa veure una sirena i a qui diu que balla tangos, boleros i bons fandangos. Home despullat. Més tendre no tinc res més, dona de nòstic aspecte. Ballar tangos oceànics, jugar amb una sirena, tindre ombra de palmera, ser home despullat o morir de pena. Dia que passa no torna, sirena amorosa, de l'illa calmosa, de la mar blava.